Si disposes d'àlbums de fotografies en algunes de les principals plataformes de publicació fotogràfica a internet, com ara Picasa Web o Flickr, potser t'interessa poder publicar algun dels teus àlbums al teu web fàcil o al teu blog de Tinet. D'una manera molt senzilla podràs dotar de contingut multimèdia la teva pàgina i fer-la més atractiva als teus visitants. A continuació t'ensenyem com fer-ho. Primer et mostrem com generar el codi HTML d'importació, tant a Picasa Web com a Flickr, i després t'ensenyem com inserir-lo al web fàcil i als blogs de Tinet. Per inserir una presentació de fotografies de Picasa al teu web fàcil o blog de Tinet, és necessari, primer de tot, que accedeixis com a usuari registrat al teu compte de Picasa i generis el codi HTML d'importació. Per fer-ho, has d'accedir a l'àlbum que t'interessi i clicar sobre l'opció Enllaç a aquest àlbum. Se't desplegaran noves opcions: la URL directa a l'àlbum, per si únicament vols enllaçar-lo, un codi HTML per incrustar la portada de l'àlbum en un altre lloc web i, per últim, l'opció d'incrustar una presentació de diapositives. Clica sobre aquesta última opció. T'apareixerà una finestra emergent amb les opcions de la presentació de diapositives i una previsualització. Pots determinar la grandària que vols que tingui la presentació o si aquesta s'ha de reproduir automàticament, així com també si vols que es mostrin els títols de les fotografies. Un cop fet això, ja pots copiar el codi HTML per tal d'inserir-lo al teu web o blog. Per inserir una presentació de fotografies de Flickr al teu web fàcil o blog de Tinet, és necessari, primer de tot, que accedeixis com a usuari registrat al teu compte de Flickr i generis el codi HTML d'importació. Per fer-ho, has d'accedir a l'àlbum que t'interessi i clicar sobre l'opció Presentació. Se t'iniciarà la presentació de diapositives i hauràs de clicar sobre l'opció Compartir. Se't desplegaran noves opcions: l'adreça URL, per si vols únicament facilitar un enllaç directe a la presentació de diapositives, i el codi HTML, per si vols incrustar la presentació en una pàgina web externa, el que ens interessa. En aquest cas, pots copiar directament el codi HTML que et donen, o bé generar-ne de nou, personalitzant les característiques d'importació de la presentació. Si cliques sobre l'opció Personalitzar, t'apareixerà una nova pàgina on podràs determinar la grandària de la presentació que més et convingui, veure'n una previsualització i copiar el codi resultant que hauràs d'inserir posteriorment al teu web fàcil o blog de Tinet. Per inserir la presentació de diapositives que has creat a través de Picasa o Flickr al teu web fàcil, has de copiar el codi HTML generat. A través de l'aplicació d'edició del web fàcil, en el camp cost del formulari d'inserció de contingut, has de seleccionar l'opció Codi font, que serveix per l'edició a través de codi HTML. Si no coneixes gaire aquest llenguatge, et recomanem que enganxis el codi de la presentació a l'inici o al final, ja que així t'assegures de no provocar cap error i que se't mostri la presentació a l'inici del camp cos o al final, segons com ho hagis disposat. Recorda de guardar els canvis. Per veure que la inserció és correcta, pots realitzar una previsualització. Per inserir la presentació de diapositives que has creat a través de Picasa o Flickr al teu blog de Tinet, has de copiar el codi HTML generat prèviament. A través del gestor del teu blog de Tinet i en el camp text del formulari Afegeix article, has de prémer el botó HTML, enganxar el codi de la presentació en la finestra emergent i prémer Update. Recorda arxivar l'esborrany o publicar l'article. També pots realitzar una previsualització per veure si la inserció s'ha fet correctament.